I hola, bon dia. Hem conegut una mica els Tibur, que pel que he entès van ser uns aldeans que es van canviar de bàndol i van anar amb els marleians i gràcies a això van girar la truita. Per tant, vol dir que el tità que tenen, tela, deu ser fort. I són els que estan governant el país aquest. Curiós, tot plegat? O sigui, ells són aldeans i estan governant un país que explota els aldeans, saps? És com una mica d'empatia pels teus, no, no saben què vol dir això. Bueno, la cosa és que han fet un festival, vale? I volen anunciar alguna cosa que canviarà el món. Com que portarà la pau, tothom s'entendrà amb tothom. Ja, bueno, costa de creure, però a veure, ja amb què diuen. La meva teoria és: es voldran repartir tots els aldeans amb totes les nacions. Vale? Així tothom està en igualtat de condicions. Però clar, estàs enviant els aldeans com si fossin objectes, quasi. I són persones. No, però és impossible que funcioni perquè hi ha gent que els odia, els aldeans. Vull dir, impossible que els acceptin. Potser és el descobriment o l'invent d'alguna vacuna per prevenir que els aldeans es puguin convertir. Alguna cosa així, no sé. I en la reunió aquella que han fet totes les nacions s'ha vist una persona així oriental que s'ha portat bé amb els aldeans, amb els nens aquells. M'ha fet pensar una mica en la Mikasa, perquè deien que la seva família era d'allà o alguna cosa així. Que ja em diràs tu com han arribat a parar dins les muralles. Però bueno. I l'episodi s'acaba amb el retrobament d'en Reiner i l'Eren. Puf! Què, es picaran o què? No té pinta. O sigui, en Reiner se'l veu amb pocs ànims i l'Eren jo crec que té intenció de dialogar. No? No sé. Aviam què passa. Perquè, o sigui, si es piquen, poden destrossar el festival aquest i fer un merder que, bueno, no sé. Ja ho veurem. Vinga, vagi bé.